Sabeu què passà l'altre dia? Una cosa que així, en terres valencianes, passa tots els anys. I no sabeu el que és? El tio vos ho conta. Conten des de sempre que el dia 31 de desembre, de bon matí, a la porta de tots els ajuntaments valencians hi ha un home o una dona, que és una persona, pot ser home o dona, amb tants nassos com dies li queden a l'any. Sí, és un home que quasi sol s'eixeria, perquè com té tants nassos, com dies li queden a l'any, doncs dona por. Oi, sí, mireu, un dia ell anava, perquè no podia estar tant de temps en casa, i se n'isqueia passejant, i de pronto veu un home que estava així. Estava tot constipat, li caia la canela, i tenia, perquè estava constipat de nas, tenia tot el nas més roig que això. Roig, com allí, una de les barres aquelles. Així el tenia el nas irritat. I l'home dels nassos li diu, ai, home, que pena, veritat, que estigues constipat i se te posa el nas aixina, tot roig, que pena que dona, A veure si... I l'home aquell que viu a l'home dels nassos diu, monstruós! Fora d'ací! Fuig! Que em dones fàstic! Fuig! Ai, que cosa més lletja! I l'home dels nassos se'n té que anar perquè aquell no el volia. No el deixava parlar amb ell. Sí, i continua caminant i veu a un xiquet, així com tu, que estava amb una pilota de futbol entrenant-se a pegar-li en el cap. Vosaltres sabeu pegar-li en el cap a la pilota? Este no sabia. No sabia. I estava entrenant-se per saber a fer-ho bé. I ell feia així i li feia... Tomai! Li pegava en el nas. Cachis la passada. Ai! Li pegava en el nas. Sí! I va l'home dels nassos i diu, xiquet, entrena't bé, home, entrena't, que te reventaràs el nas, home, que te reventaràs el nas. I el xiquet, que veu a l'home dels nassos, fa, ai, fuig, pare, un monstre, pare. I l'home dels nassos se'n té que anar perquè el xiquet no li deixa estar en ell i se'n va i veu a una xiqueta que estava mirant una escaparata. Sí, mirava a veure quin joguet elegia per a que li dugueren els reixos. Sí. Ell havia fet ja la carta, però estava a punt de fer-ne una altra. I estava ell allí amb l'escaparata i deia, aquest. Però ella estava tan emocionada mirant els joguets que tenia el nas aixina, apretat en el cristall. Aixina, amén. I va, l'home dels nassos diu, xiqueta, no apretes tant el nas al cristall, que te'l faràs xata, dona. I la xiqueta, que es gira i veu a l'home dels nassos, diu, un monstre! Fora! Pobre home dels nassos, no l'estima ningú. Sabeu què tenim que fer? Vosaltres que sabeu la història, el tio vos ho demana. Quan torni a ser el 31 de desembre, de bon matí, aneu davant de l'Ajuntament i a tot home o dona, persona, que vegeu amb tants nassos com dies li queden a l'any, li donem un abracet o un beset perquè algú li estime, perquè si no se senten molt a soles. Anem a veure. Quants dies li queden a l'any el 31 de desembre de bon matí? Quants dies? Quants dies li queden a l'any el 31 de desembre de bon matí? No, que és l'últim dia de l'any, que ja l'hem passat, que ara estem en un altre any.
1, esta llegenda valenciana. Deia dir això, que qualsevol som una persona, home o dona, que a vegades algú mos pot no voler, mos pot rebutjar, mos pot tratar com si fórem un monstre. Perquè tots som com l'home o la dona dels nassos, tots. I tots mos tenim que donar carinyets i besets i estima, perquè si no mos donem carinyets, besets i estima, no mos tratarem bé. Donem perquè mos donem. I així tots viurem la part de bé i de millor, i feliços. I com t'he contat, com el gat que s'ha escapat, un fort aplaudiment que molt bé m'ho escoltat.